pero ser control no respondas. Siente el ritmo y la música por horas. Sobre si solo baila con la conga. The barrier whack tuba doing hip hop, hottie hot scuba, dropping verses after verses without curses. Listen to the conga track, it's out. Come on, shake your body, baby, do the conga. La vaca Marcelina es muy lustrosa y fina, vaya una joya de animal. Les persones, quan veien la publicitat, quan veien els anuncis, aquells famosos dibuixos animats dels germans Moro, Me llaman la vaca del cha-cha-cha. la gent aplaudia als cinemes abans que hi hagués la publicitat de televisió. Aplaudia quan deien que era un color, la pel·lícula va Technicolor, aplaudien quan sortien els anuncis i aplaudien quan guanyava el setè de cavalleria. Vaya un portento de animal, produce sin desgana mantequilla lorenzana, mantequilla sin igual. Sí, al començament dels inicis de la publicitat en televisió no hi havia cintes de vídeo, ni a nivell professional ni res. Llavors tot el que sortia per televisió o estava rodat en pel·lícula cinematogràfica o era en directe. Y llavors amb la publicitat era exactament igual. Dan ustedes a ver la opinión de un comerciante sobre otro producto que lleva Punto Selena. Recordo que una locutora de continuïtat m'havia explicat com ella mateixa havia fet publicitat en directe, i concretament de rentadores, de manera que en un programa, o durant la pausa d'un programa, en lloc de sortir els filmets característics, era ella mateixa que explicava les excel·lències d'aquella màquina. Divertit, En tu congelador no puede faltar la verdurita de castrillo de matilla. Ai. Hi van haver alguns fiascos realment notoris i ridículs que van aconsellar acabar-ho quan abans. Campillo de Manclilla, casillo de Mansilla, ¿qué? Camillo de Mantilla, cancillo de Marbilla, calquillo de Matilla, mansillo de Castilla, no, mansillo de ¿no? Oh. Castillo de Marcilla, no te confundas. Castillo de Marsella, lo que yo decía, ya está bien, ¿no? Què veníem? Veníem o del cine, dibuixos animats, o bé de la ràdio, busto parlante. O sigui, una persona que ensenyava un producte i et deia compri això. Anunciava un cafè, posem per exemple, no? Amb el pot aquí, i llavors, a més, em feien fer el dit aquí. Porque este café no sé què, no sé què, no sé què. Mielso. Jo els deia, però escolta'm, la gent no és tonta, si jo ensenyo el cafè, no cal que ho assenyali amb el dit. Dolce vita, dolce vita, dolce vita, es el biscuit que diariamente necesita. Dolce vita al desayuno, dolce vita al merendar, alimentan y endulzan el hogar, son de todas y gustan más. Tinc una mica la satisfacció d'haver, per exemple, que ara sembla una tonteria, la innovació de fer un anunci en què hi ha una escena entre persones que està passant alguna cosa. O sigui, sortir-te que no era ni el busto parlante, ni era el dibuix animat, sinó que era un tros de vida, que es diu. ¿No? Bueno, las moscas y mosquitos malos no te molestarán más, ¿ves? Mamá ha echado fuego para que duermas tranquilo. Además, fuego huele muy bien. Para poder dormir tranquilos, recuerde echar fuego con olor a manzana. Buenas noches. La Teresa era mestra i va començar fent això. Es va passar a la publicitat i jo vaig veure en una revista una foto de la Teresa, que em sembla que és la primera cosa. Cójame a mí. Ahora completamente renovada y dedicada a usted con todo lo que más le interesa. Ilustración femenina. Ja treballava, potser feia un any ja que vaig començar a treballar molt i fer spots, i resulta que el Leopoldo Pomés, ell era l'ídol de la publicitat, el gran mestre. I un dia me'n recordo que li vaig demanar una cita i vaig anar al seu estudi i m'hi vaig presentar com model. Calzo, la pintura de su hogar. Calzo, tan fácil de preparar. Solo precisa calzo, agua y a pintar. Calzo, agua y a pintar con calzo. És que modelos no n'hi havia, les havies de semifabricar, les havies de descobrir. I llavors em va anar fent proves. I esclar, li va dir que el meu vestit no li agradava. El cabell que portava no li agradava. El maquillatge que jo portava no li agradava. Estava impresentable, no?
Total, que vaig sortir molt deprimida, perquè vaig dir, aquest no em trucarà mai, perquè, clar, no sóc el seu estil. Le recomiendo en este caso Marquisette Tiborlén. Liso, labrado o estampado. I després, de mica en mica, em va anar telefonant i vaig arribar a treballar moltíssim amb ell, però gràcies a ell em va ensenyar aquesta professió, diguem-ne, des d'un punt de vista no sofisticat, però sí amb una estètica que és el que faltava en aquell moment. Mujer, alguien quiso unir para ti a la elegancia de las perlas el perfume de las flores. Perlas, foco, parfum. Perlas que perfuman. Foco, parfum. Adquiéralas usted o deje que él se las regale. Les agències de models tenen un ventall increïble de persones que són persones normalíssimes, amb feines variopintes i diverses, però que els hi fa il·lusió sortir a la televisió. Potser perquè voldrien ser actors. No ho poden ser, no és la seva carrera, però sí que poden protagonitzar un spot. La Masía, el aceite de oliva de la gente excelente. La Masía, día a día, las mamás inteligentes cuidan de su gente, tiene muchos ingredientes. Oli d'oliva, la Masia. Para la gente excelente. I aquella persona protagonitzarà aquell anunci. Si ho fa molt bé, probablement en farà uns quants més, però tindrà també un tope, perquè, clar, com estem en un món de figures anònimes, si aquella persona, la seva cara, acaba sent fins i tot excessivament coneguda, l'estem desgastant. Són els avis, tu passaràs més bé. Pare, hola, sóc jo. Que us podeu quedar la nena una estoneta, cap a les 11? Aneu a la platja. I després? Bueno, i a la tarda la comissió de festes. Tota la tarda? No tinc el vostre email, però me'l dones després. Bé, per la gent gran. A veure, què? No tant, els avis. Estan molt ocupats, molt ocupats. Tu feies un anunci i estaves uns quants mesos sense treballar perquè encara en recordaven d'aquell anunci, amb el qual havies de muntar-te-les per posar-te unes ulleres o un bigoti i anar a càsting i quasi enganyar el director de càsting, perquè pues, si tu viniste allà a fer... No, és que no se fijaron bien en mi. O sea, ja veuràs com ara, sí, ara ho faré diferent. I aleshores ens trobarem molt bons sectors d'espots, persones molt normals, que els hem de controlar, que al final dius, ostres, últimament no surt. Es pot saber on és el Quico? No, clar que no surt perquè s'ha desgastat massa. Alcon Viatges, la forma més intel·ligent de viatjar. Home, els de Viajes Iberia va ser molt divertit, perquè en aquella època va coincidir que anava fent càstings i m'anaven agafant, llavors els anava gravant així com relativament i ningú sabia que acabava de gravar un altre. Quan vaig arribar a Iberia me'n recordo una imatge boníssima que estaven fent el de la reina de Inglaterra, Jacobo Torres, le di la tarjeta al mayordomo. Estoy con un grupo, los Ramos, gente muy maja. Ella, la señora Ramos, es fanática suya. Yo lo que le quería pedir es levantarse, dar 4 pasitos hacia aquí y nada, saludarles. La conocerá enseguida porque lleva un sombrero con flores así muy monísimo, como el suyo. Estàvem en una casa i de sobte estaven allà entre els creatius, els de vestuari, els directors, igual. Eren 13 persones mirant-me la corbata. I va ser molt divertit perquè no sé qui va dir, però aquest noi no està fent un anunci amb el Coronado de iogurts. ¿Biofibras? No, gracias. Pero si están buenísimos. Sí, no, pero no los necesito. ¿No los necesitas para qué? Para eso, ya sabes. Yo lo único que sé es que están muy buenos. Y que no solamente van bien para eso, ¿sí o no? Biofibres, com que és bio amb el bífidus actiu de Danone, t'ajuda a equilibrar la flora intestinal. Y eso se nota por fuera, ¿no? I les cares dels clients, els creatius, com dient, ja no és nostre hombre. Llavors me'n recordo que un dels creatius de Walter Thompson, per defensar que estàvem allà gravant, va dir, no, però el Coronado lo anula, ni se le ve a este chico. Cuando sale Coronado nadie lo mira porque está mirando Coronado. Que al final les digo, oye, perdona, pero... Bueno, es que pasado mañana vienen unos clientes y, claro, nos interesa buen tiempo. Entonces, claro, llego aquí y veo que está haciendo el ritual para la lluvia. ¿Esto se puede parar? ¿Me está escuchando? ¿Está en trance? Cuando se hayan ido, entonces, si retomamos el ritual y que llueva... ¿Usted se encuentra bien también? Em va passar doncs, la típica història, no?, que es podria explicar. Doncs seria la meva. Anava pel carrer i un senyor em va dir si volia fer un anunci. Jo tenia 13 anys i els meus pares doncs, em van veure que era una bona persona, em van acompanyar al càsting, em van agafar i va ser un anunci
de gelats. Míralo bien. Este es el polo de fresa Asterix. Es Asterix y es un polo. Y este es su amigo Obélix, un helado de exquisito chocolate. En teoria, al principi jo havia de fer de bulto amb un grupet de nanos adolescents i córrer tots corrents per agafar un dels gelats, però com que van veure que tenia gràcia i que era molt comunicativa amb la càmera, doncs ja em van donar el meu primer petit paper i vaig dir, mirant a càmera, delicioso sabor a fresa. Delicioso sabor de fresa. 13 anys, 11.000 pessetes. I unes caixes de gelats, que és el que va fer més il·lusió que jo portés a casa, clar. Els meus germans, hosti, gelats de maduixa, gelats de xocolata, vam tenir gelats per un tubo durant temps. Trabajar en el rodaje de un spot es siempre una experiencia intensa, porque son realmente grandes producciones, ¿no? Seat Ibiza. Los directores de los spots lo llaman la película, ¿no? Que yo cuando empecé dije, uy, la película, que están haciendo un spot, ¿no? Y lo llaman la película. Pero realmente todo el trabajo que hay detrás, toda la producción que hay detrás es realmente impresionante. ¡Corten! ¡Quiero más acción! Ya puede comprar acciones de la nueva oferta de Argentaria. Aunque se haya apuntado, tiene que ir a su banco o caja para efectuar la compra. Recuerde que tiene un 4% de descuento. ¡Corra! Solo tiene hasta el 10 de noviembre. No deje pasar esta gran oportunidad. Y ya sabe que recibirá una acción gratis por cada 10 al cabo de 18 meses. Són jornades llargues, però et paguen una pasta. Sempre s'ha pagat una mica més amb tot el que té relació amb la publicitat comercial que no pas amb les pel·lícules. El mundo de la publicidad, ahí sí que se mueve dinero. Ahí, y se nota, se respira. O sea, desde el catering, el día del rodaje, hasta el coche que te viene a buscar. Mi madre siempre me regaña cuando cuento esto, pero yo recuerdo que mi madre cuando me fui a trabajar a Madrid con 25 años y le dije lo que me iban a pagar, lo primero que me preguntó es si era legal lo que iba a hacer. A lo que yo dije, pues supongo que sí. La verdad es que me hizo pensar en aquel momento, supongo que sí, que debe ser legal, ¿no? Quan apareix TV3, pels publicitaris passen dues coses molt interessants, sobretot pels publicitaris catalans, no? En primer lloc, la sorpresa, d'alguna manera, de poder normalitzar la llengua també en el nostre àmbit professional. Escolta, la teva moto serà molt guai. Ui, ja la veuràs sencera. A casa me'n paguen un trosset cada mes. I per què compres una moto a trossets si Banca Catalana te la regala ara mateix? Demana aquest fullet a qualsevol de les nostres oficines i veuràs com si a casa teva obren un compte regal, Banca Catalana et regala una moto d'Herb. No val a badar. Però és que a sobre va poder crear un tipus de publicitat molt més acurada, molt més acostada a la realitat social catalana. Jo recordo Borges, que sortien uns pagesos, que eren molt d'aquí. Ja ha arribat la nova collita de Borges! Vam començar amb l'Espatec, amb un programa, anunciant-lo amb un programa de TV3, que es deia Bona Cuina. Que tinguin una bona cuina. I que sortíem cada vespre i cada migdia, en 10 segons. I va ser una disciplina molt maca, no? Que és fer anuncis de 10 segons i que tinguessin la suficient força i coherència, perquè si no es farien avorrits. Què, pare? Anem-hi. Fill, enguany faràs L'Espatec de Casa Tarradellas. L'Espatec. Estàvem tan acostumats a que la publicitat automàticament era en castellà que el fet de poder expressar-te en català ja era en si mateix la traducció, diguem, ja ens va sorprendre molt gratament, no? Vic, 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 Vic taronja. Vic, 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 Vic cristall. Vic taronja. Vic cristall. Dues maneres d'escriure bé. Vic taronja de línia fina. Vic cristall de línia normal. Vic taronja. Vic cristall. Dues maneres d'escriure bé. Jo recordo un anunci en què s'utilitzava un lema que deia natillas puleva, me van, me van, me van. I quan es va voler fer en català, era el temps de la normalització aferrissada, es volia dir
Farinetes Poliva, em fan patxoca, em fan patxoca, em fan patxoca. I clar, la cosa no resultava excessivament publicitària. L'IVA. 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 El que li va millor és créixer amb Farinetes Poliva. El tema moltes vegades és que, al contrari, la campanya neix en castellà, moltes vegades neix en anglès i et demana una traducció específica al català i no sempre és fàcil, no? You put water into a bottle, it becomes the bottle. You put it in a teapot, it becomes the teapot. Water can flow or it can crash. Be water, my friend. Nou BMB X3. De tota manera, avui en dia, en un món global, ens trobem que moltes vegades ja no es tradueix ni l'eslògan. Un de cada 5 eslògans diuen que ja és en anglès directament, no? Yo viví, digamos, el final de la etapa feliz y el principio de la etapa confusa, que todavía dura y que yo creo que todavía durará unos cuantos años. Ahora ya no estamos tan seguros de que todo lo que haya que hacer sea en spots, no? Hi ha internet, fem servir internet. I a partir d'aquí inventem de quina manera podem ser notoris a dins d'internet fent microsites, banners, no sé què, blogs, el que sigui, no? El que calgui. Hola. Y ya no puedo más, ya no puedo más. Siempre Trabajar y relajarse con Internet es lo más fácil con Teleline. El acceso a Internet de Terra. Jo crec que la publicitat utilitza molt les tecnologies, però encara utilitzem més el cine, per 2 raons. Primera, perquè el cinema ens està aportant, ens està ensenyant noves tecnologies de producció, de rodatge, de postproduccions, de trucatges, etc. Només hi ha algú que pensa en la teva seguretat més que tu mateix. Citroën Saxo. Penses en gran. I segona, perquè el cinema està influint en la societat de tal manera que la gent es comporta molt o es muy influenciable a través del cine. Perdone, ¿tiene películas de James Ivory? Me llevo esta. Lo que queda del día de James Ivory. ¿Te gusta James Ivory? Me encanta. Señor, disculpe, aún me debe la Isla de la Lujuria, la Guarra de las Galaxias, Jack el Sujetador, Fuera Gomas, Toma lo Tuyo, Las Gladiadoras del Barro 2, Heidi se hace mujer i Semental, querido Watson. El futur de la publicitat no és un futur, diguem-ne, que comenci un dia, una hora, en un lloc. No. La publicitat, el futur el té cada dia, cada matí, quan et lleves i vas a treballar, i tots els publicitaris, des del Japó, Europa i Estats Units, anem donant la volta, i cada dia es fa futur. Los visionarios siempre se equivocan. Nadie supo prever el éxito de los SMS. ¿Quién podía imaginarse que la gente se enviaría complicados mensajes de texto en vez de llamar directamente? En pleno siglo XXI, la radio se escucha cada vez más. ¿No es maravilloso? El ser humano es imprevisible. Aquarius se lanzó como bebida para deportistas. De hecho, en la lata ponemos unos señores claramente haciendo footing. Y ahora se bebe en cualquier parte, todo el mundo, deportistas o no. Después de un año sin publicidad en televisión, se consume un 38% más. La gente hace lo que le da la gana. ¿Es el fin de la era del marketing? ¿Es la era de Aquarius?